Hola, gràcies per venir. Com ha comentat l'Helena, el Congrés és per a la necessitat de posar la vida de les persones al centre del debat i recuperar l'ofensiva des dels carrers, protagonitzada per les veïnes i veïns que veuen com el seu dret a una llar és vulnerat sistemàticament tots els dies. Ja no estem en el 2008, quan va estar ja la crisi, ni a la creació mediàtica fent ressò de l'estafa bancària o les execucions hipotecàries. I el 2015, quan gràcies al clam social vam aconseguir guanyar una ILP al Parlament per revertir la situació. Estem a les portes del 2020 i les lleis no s'apliquen. Es segueixen deixant de banda les persones i a Catalunya es produeixen gairebé un 25% de desnonament de tot l'estat, liderant així el rànquing de la vergonya com la comunitat autònoma on més es viola el dret a l'habitatge. Desnonaments com a escala mateixa s'han produït a Clot, a Navas o a Terrassa, on tenim companys que estan posant el seu cos per aturar-los. Els especuladors tenen barra lliure i els bancs segueixen fent la seva, com demostra l'acció d'ahir de l'espai del Banc Montseny per evitar que BBVA i Mariano i Blackstone desdonessin a 45 persones entre adults i menors. O el judici que ara mateix està tenint a Lleida amb les companyes de Pallida denunciades pel Banc Santander. Han passat més de 10 anys i l'emergència habitacional lluny de solucionar-se ha multat. Així com també han multat els que la promouen, que busquen noves fórmules per com els desnonaments oberts per evitar que ens organitzem o ens defensem. Ja no parlem només d'hipoteques com quan vam començar, parlem de lloguers o d'ocupacions com a efecte final de la manca de resposta de les administracions. Però la societat també ha mutat i ara vivim un moment d'acusió dels moviments de lluita per l'habitatge. Veiem com a cada barri, poble o ciutat, la gent s'organitza noves plataformes, oficines de barri o sindicats d'habitatge per aturar els desnonaments, generar xarxa de blocs en lluita, resistir i buscar solucions per mantenir les nostres llars. Vivim un moment històric on la lluita veïnal és la nostra primera línia de defensa contra aquest sistema capitalista i especulador. Estem en uns temps de descoberts i on toca organitzar-nos més que mai, lluitar plegades i pensar estratègies comunes per conquerir els nostres drets. Amb aquesta premissa i per donar un pas endavant, el deixa concret a l'habitatge. Bé, moltes gràcies per ser aquí avui. No volem deixar de passar l'oportunitat per referir-nos al Juan Pastor. Juan Pastor, de la PA de Santa Coloma, que ahir va ser detingut per haver aturat un desnonament fa 12 dies. Va ser detingut quan anava a recollir la seva neta a l'escola, quan estava recollint a la seva neta. I, a més, sense citació judicial, com correspondria, per anar a declarar, va ser detingut i ha passat tota la nit a un calabós d'una comissaria. Què significa això? Això significa que és una mostra de que ara mateix la ciutadania empoderada que lluita pel dret a l'habitatge suposa una amenaça pels interessos de bancs, de fons voltors i de rendistes que viuen d'especular amb l'habitatge. Hi ha una resposta ara mateix, un intent molt clar per part de les elites del país de criminalitzar i perseguir el moviment per l'habitatge, que és un moviment que posa l'habitatge, i no només l'habitatge, sinó la vida al centre. Estem patint, en la darrera setmana ja ho hem vist, també campanyes organitzades per la Caverna Mediàtica, OK Diario, Libertad Digital i altres mitjans amb suport de partits d'ultradreta com Vox, dirigits clarament a criminalitzar la defensa d'un dret humà com és l'habitatge. Són respostes a la força de la gent i a la força del moviment per l'habitatge, que, com deia el Juanjo, creix cada dia a cada barri, a cada poble, a cada ciutat. És un intent, bàsicament, de retallar un dret fonamental, que és el dret de protesta, el dret a organitzar-nos i, per tant, de seguir conquerint, assolint victòries com estem fent cada dia. Però el que està claríssim és que la gent està més organitzada que mai, que els carrers cada matí estan més plens que mai. Vivim un moment històric on centenars de veïnes arreu del territori s'organitzen
blocs sencers que planten cara a fons voltors, als fons voltors més poderosos del món, i el que ens demostra això és que poden reprimir-nos tot el que vulguin, però que la gent no té por. Hem perdut la por. Poden, inclús, detindre'ns, ens poden empresonar, però no empresonaran la llibertat i el dret a lluitar pel que és nostre, que és les nostres vides i el nostre futur. I aquest congrés, el congrés, primer congrés de l'habitatge de Catalunya, és històric perquè és una passa endavant, és un moment en el que tantíssima gent de tot arreu del territori s'organitza per fer aquesta passa i créixer, i el missatge que li envia molt clarament a totes aquestes elites és que no ens faran tremolar, al contrari. Cadascuna d'aquests intents de criminalitzar i de reprimir a gent que lluita per drets i llibertats ens dona més força. Moltes gràcies. Ara li toca a l'Helena. Hola, jo sóc l'Helena, sóc del sindicat de l'habitatge del Raval. Bueno, com han parlat els meus companys, ja han explicat que cada vegada n'hi ha més gent que s'està organitzant, cada vegada n'hi ha més gent als desnonaments, cada vegada n'hi ha més gent als moviments populars. Això, a part de per totes les mesures de repressió, bueno, també és degut a que l'administració no està donant respostes. Vull dir que nosaltres estem suplint o estem fent el que tindria que fer l'administració i no està fent. Ara tenim eleccions, són les quartes eleccions en 4 anys. Això, més que res, és un indicatiu de que els polítics no fan el que tenien de fer, que és fer política, i són totalment incapaços de garantir el dret a l'habitatge. Tenim poques lleis que defensin a l'inquilí o al llogater, però és que les poques que tenim no s'estan complint. O sigui, no poden ni garantir les lleis que ja tenim. La 24/2015, el decret nou el Reial Decret aquest que prohibeix els desnonaments oberts, estan sent impunament incomplits per part de jutges, per part d'administració, per part de propietaris. Si ja no són capaços ni tan sols capaços de garantir les lleis que ja tenim, imaginem que no seran capaços tampoc de fer-ne de noves que beneficiïn el poble. Davant d'això, la solució que tenim és organitzar-nos. I ens organitzarem, continuarem lluitant, ens organitzarem cada vegada més, plantarem cara a l'administració, plantarem cara a la justícia, plantarem cara als fons voltor, plantarem cara a qui sigui, i per això aquest congrés és molt important, perquè és una eina que fa que tots anem a una. O sigui, farà que tots estem més organitzats, que tots els grups que n'hi ha tenim els mateixos propòsits, que tots lluitem per un dret a l'habitatge digne, que no volem més gent visquent en pensions, que volem solucions ja, i que volem que l'administració es bellugui i que es comprometin, i que els polítics es comprometin. Només a dir que només el poble salva el poble. Bueno, com bé han dit les companyes, aquest primer Congrés d'Habitatge de Catalunya és un congrés històric que pretén estar a l'alçada també del moment històric que estem vivint en el nostre país. Fa 100 anys es va celebrar un congrés que va agrupar totes les classes populars catalanes, el Congrés de Sants. Un congrés que va canviar el curs de la història. Un congrés que va significar un pas endavant en el moviment obrer, per les decisions organitzatives que s'hi van prendre i també per el nombre de militants que s'hi van implicar. El Congrés d'Habitatge és una bona notícia i també una mala notícia. Una bona notícia per les classes populars i una mala notícia pels nostres enemics. És una bona notícia perquè és un pas endavant. És un salt històric en la lluita de les classes populars de Catalunya. I per aquest mateix motiu és una mala notícia per tots aquells que s'han acostumat a abusar de la nostra gent, trobant-la desarmada, sense eines, desorganitzada, sola. Però això s'ha acabat. El Congrés és un pas important en el camí de fer que això s'acabi. Per primer cop, tots els grups, sindicats, organitzacions, col·lectius arreu de Catalunya que ens organitzem per fer front a la despossessió de la nostra gent, configurem en un mateix espai per començar a pensar juntes, a caminar juntes, a organitzar-nos juntes, per deixar de ser una xarxa de grups que actuen separadament.
Per esdevenir un sol puny, una sola força contra els que ens han estat atacant, ens han estat fent la vida impossible. Per aixecar un enorme mur popular davant dels desnonaments. Un mur popular que anirà de punta a punta del país. I no només això. Sabem que el problema de l'habitatge no acaba només en aturar desnonaments. No podem passar-nos la resta de la nostra vida aixecant-nos cada matí per un desnonament a un barri, un altre dia en un altre. No podem resignar-nos a enviar la nostra gent en pensions ni a meses d'emergència amb llistes interminables. No podem posar tirites ni pedaços a una ferida que és molt més profunda que això. No podem posar pedaços a una hemorràgia que és mortal. La solució del problema de l'habitatge, l'assoliment d'unes condicions de vida dignes per les classes populars, passa per una transformació estructural, per un canvi social i polític profund. El Congrés d'Habitatge de Catalunya també és un pas en aquest sentit. Per això, el Congrés també tindrà en veu altres lluites que hem considerat que eren imprescindibles que estiguessin amb nosaltres, acompanyant-nos en aquest escenari, com la lluita feminista, el jovent, els sindicats, les cooperatives. L'habitatge no és un problema aïllat i, per tant, cal fer-hi front des de tots els àmbits. El Congrés d'Habitatge de Catalunya no comença ni acaba el 16 i 17 de novembre. Portem treballant durant molts mesos per arribar fins aquí. Hem fet debats locals als barris on la gent de tots els barris, pobles i ciutats de Catalunya ha pogut dir, explicar a quins problemes ens estem enfrontant cada dia a les classes populars. Durant el darrer any, una cinquantena de grups i sindicats hem estat posant en comú tots els nostres problemes, fent anàlisis conjuntament, portant propostes, i també la qüestió de l'habitatge s'ha posat en comú amb altres lluites, com he dit abans, sindicats, cooperatives, joves. Aquest congrés servirà per fer confluir totes aquestes lluites, tots aquests processos, en un horitzó comú, en unes eines comunes, en una estratègia comuna. En aquests moments ja tenim unes 500 persones inscrites al congrés, que formen part d'una setantena de grups distribuïts per arreu del territori català. De fet, superant totes les expectatives que teníem quan fa uns mesos vam començar tot aquest procés, se'ns està quedant petit l'espai que havíem pensat, que és aquest l'espai Ginau Bòspic, però de moment ja et dic, estem com superant aquestes expectatives. També hem convidat en aquest escenari a col·lectius d'habitatge arreu de l'Estat i també a altres lluites que han format part de tot aquest procés i que també volem que tinguin veu en aquest congrés del 16 i 17 de novembre. Al Congrés aprovarem un programa de tot el moviment per l'habitatge. També pensarem eines organitzatives que podem posar en comú per fer-nos la vida més fàcil del dia a dia dels nostres sindicats i grups. I finalment decidirem quines són les properes campanyes conjuntes que farem conjuntament durant els propers mesos com a moviment. El moviment de l'habitatge és un moviment plural, transversal i divers. I en aquest Congrés hem de fer un espai on hi capiguem totes, per assolir una victòria per totes. Res més, ens veiem el 16 i 17 de novembre a la Nau Bòspic, al barri de la Sagrada de Barcelona. Xarxes i fer front físicament a la gent, o sigui, però això és el que deia abans, o sigui, estan incomplint la llei i no passa res, és a dir,
presenten sense cap ordre judicial i l'única defensa que tenim és posar el cos davant i defensar el que tenim per defensar i prou. És el que estem exigint, que de fet es compleixin les lleis que ja n'hi ha. Això, vull dir, insistir en la importància del Congrés en el sentit que fins ara ens estem organitzant com podem, doncs cadascú des del seu barri, des del seu poble, afrontant-se els problemes que tenim. I en el Congrés el que volem és veure quines coses ens afecten d'una manera, no? Ens afecten d'una manera igual o veure quines són les coses que ens afecten amb més força com per poder també reaccionar col·lectivament. Aquí també hi ha un tema fonamental. Fem un congrés d'habitatge a Catalunya perquè a Catalunya hi ha una ofensiva fortíssima, però fortíssima, de les elites econòmiques. És a dir, en lloc de l'Estat s'està especulant amb l'habitatge com aquí, per això els preus estan com estan, per això lidera Catalunya cada dia, cada matí, la taxa de desnonaments. I a més, i aquest tema és clau i crec que respon una mica a la teva pregunta, hi ha un lideratge polític per part de la Conselleria d'Interior que durant anys ha deixat que el cos policial actuï amb impunitat als desnonaments. Estem veient connivència amb màfies de feixistes i neonazis. Estem veient càrregues policials a persones que estan defensant a famílies vulnerables davant de la seva porta. Estem veient activistes que es troben cada setmana amb denúncies absolutament discrecionals i arbitràries per part de Mossos que efectivament actuen amb impunitat. I tot això té una causa política i és una Conselleria d'Interior. La gent es sorprèn de les càrregues dels últims dies dels Mossos, als disturbis i a les protestes. El moviment per l'habitatge no ens sorprenen perquè fa temps que ho venim veient i venim alertant. Perquè ho veiem cada matí al Raval, crec que és absolutament... és vergonyós el que està passant. Estan cridant els antidisturbis, llançant els antidisturbis contra la gent cada setmana al Raval. I no només, altres barris també. Però aquí hi ha d'haver clarament una intervenció política i evidentment serà la gent la que una vegada més anirà per davant de les administracions. Serem nosaltres, gràcies a la feina que farem al Congrés de l'Habitatge de Catalunya, que marcarem una agenda i aconseguirem, sense cap mena de dubte, un canvi també en aquest sentit. Feu-vos la idea que més o menys hi ha unes 70 PAS, per exemple, escampades arreu del territori català, i que a l'àrea metropolitana tenim una trentena de grups diferents en cada barri, ciutats, que formen els voltants de Barcelona, diguéssim. Estem parlant de pràcticament un centenar de grups que s'organitzen cada dia per fer front a totes aquestes problemàtiques entorn a l'habitatge. Llavors, tots aquests col·lectius participaran d'una manera activa. Han participat en un procés de debats interns per decidir quins seran els temes, quins seran els debats més claus que en els que ens enfrontem, que discutirem en aquests dos dies. Bueno, com deia, hi ha hagut un procés de debat intern en el que s'han plantejat diferents problemàtiques, com per exemple sí, els temes de lloguers, d'ocupació, les diferents problemàtiques que ens enfrontem cada dia. I aleshores, tot aquest procés intern de cada grup que ha hagut de respondre unes preguntes ha servit per redactar, per veure quines eren les línies estratègiques que havíem de discutir. Doncs, per exemple, a quins enemics ens podem enfrontar perquè són un enemic que tenim en comú. Si hem d'anar més per als fons voltors o hem d'anar per als mitjans propietaris. Bueno, decidir a quin tipus d'enemic ens volem enfrontar col·lectivament, quina campanya podem dur a terme en els propis mesos que englobi tot aquest moviment que és divers, plural i que està i que té doncs, problemàtiques que són comunes però que també, com que abarquen tot el territori, doncs, són diverses. No? Doncs decidir quina campanya podem dur a terme en els propers mesos col·lectivament. I finalment també volem aprovar un programa que ens posicioni
políticament cap enfora com un moviment unitari, no? Tot i que és divers, doncs tenim una posició comuna enfront de moltes altres situacions. La majoria d'espais seran plenaris. També hi haurà grups de debat, hi haurà debats en grups per començar a posar fil a l'agulla amb segons quins temes que decidirem. Però la majoria d'espais efectivament seran plenaris. Exacte, nosaltres un cop haguem discutit tots els temes que tenim previstos, també convidarem a la premsa i també públicament doncs, exposarem el que haguem decidit i interpel·larem a qui calgui per socialitzar les nostres decisions com a moviment. La idea al final és formar un solo sindicat o deixar d'estar com està? No, és una idea que estigui, o sigui, no és una cosa que es discutirà en aquest congrés. No. Compteu amb grups de totes les demarcacions de Catalunya, d'alguna manera? Sí, en principi, ja dic, el fet que, per exemple, PAS Catalanes, que és el col·lectiu que té més implementació arreu del territori, participaran totes en aquest congrés i, per tant, tota la demarcació i tot el Principat participarà del congrés. Sí. Entenc que en cap cas es generarà una dinàmica de conferència amb experts. Això no és el que busqueu. És un congrés per discutir el nostre futur com a moviment, els col·lectius que tenim una manera similar de treballar a partir de l'organització, de les assemblees setmanals, per fer front a les problemàtiques d'habitatge. També hem convidat altres agents que tenen a veure amb altres col·lectius arreu de l'Estat o altres que no són de Catalunya, però i després altres agents com per exemple l'Aliança contra la Pobresa Energètica, Arquitectes Sense Fronteres, diferents organitzacions que tenen a veure amb l'habitatge o que altres lluites que l'atreveixen, perquè com he dit abans, l'habitatge no és un problema aïllat, nosaltres considerem que hi ha moltes altres esferes de la vida que l'atreveixen i per tant considerem que s'ha de poder participar amb veu però sense vot en aquest congrés, perquè aquest congrés és per decidir doncs, com ens articularem aquests col·lectius que tenim una forma de funcionar comuna. Serà cada grup un vot o com funciona? El vot és individualment. Serà correcte. Jo bàsicament sobre el tema de si vindrà l'expert o no que preguntaves, realment si ens ha demostrat el temps, és que no hi ha més experta que nosaltres, que som els que estem cada dia patint la problemàtica i buscant les solucions i lluitant contra ell. O sigui, no pot, un teòric que no estigui tapitxa a la carrera, que no estigui patint el que realment està passant, no serà mai més experta del que som la gent al carrer, com portem demostrant en tots els anys de moviment i els que cada dia van sortint. No necessitem aquesta figura, que necessitem tot solucions i que l'administració posi les piles en base al que nosaltres estem demanant. Que era només doncs, aquest petit matís de que expertes com nosaltres no hi ha. Ho tenim clar? Espera, llavors, suposo que també s'abordaran noves maneres del que dèieu abans dels desnonaments en obert, que cada cop tot i haver-hi el nou decret i s'intensifiquen. També la setmana passada Idealista, no?, que va obrir la bústia aquella per denunciar situacions de pressió del sindicat de llogateres. No sé, vull dir, si aquestes polítiques concretes que l'estan fent es podran combatre d'alguna manera, sobretot perquè deies abans que no ens podem passar tota la vida despertant-nos i anant a un desnonament. No sé si la idea és començar a moure també alguna cosa, alguna llei, o a parlar amb partits, o més a llarg termini buscar alguna cosa en aquest sentit, o començar una comissió o alguna cosa així. Tot això és el que es decidirà, és a dir, a partir de totes les propostes que han sortit en aquests debats interns dels que parlava, s'han elaborat unes ponències. I la gent, els col·lectius presentaran unes ponències que defensaran i que en aquest escenari que compartirem tots els grups, doncs es decidirà per quina... És evident que hi ha una línia que és més de pressió a l'administració, hi ha una altra línia que és més
fent-nos més fortes en aquesta lluita local que fem dia a dia de l'organització dels blocs, hi ha com diferents propostes, però hi ha una línia que és més de pressió a l'administració perquè faci la feina que comentava l'Helena que no estan fent, hi ha una altra línia que és la nostra pròpia, la nostra feina que ja estem fent, però articular-la i també ajudar-nos entre col·lectius per compartir coses que fem en alguns i potser ajudar a que d'altres ho puguin fer millor. Si no hi ha més preguntes, ara deixarem pas a un company que ve de Santa Coloma de Gramenet. Ve directament des d'allà i ens donarà unes paraules per explicar-nos com ha anat la detenció del Juan, el company que van detenir ahir per haver aturat un desnonament fa dues setmanes.